és la figura que dona nom al Mercat del Ninot. Explica la història que una noia, filla d'una taverna molt popular situada al costat del mercat, va veure com desballestaven un bergantí a la Barceloneta i es va enamorar del mascaró de proa. El va fer portar a la taverna i des de llavors, veïns i comerciants van començar a anomenar el Mercat del Porvenir Mercat del Ninot. Però aquest espai té un altre element emblemàtic que també es recuperarà. És un rellotge únic, fins i tot puc dir que és tan únic que no tothom el pot arreglar, que ha de vindre una persona especialitzada i és també un emblema d'aquest mercat. Els comerciants del Mercat del Ninot han iniciat el compte enrere per ocupar les noves parades de l'espai remodelat. Això serà el 19 de maig. Les obres de rehabilitació han permès recuperar un edifici amb més de 80 anys d'història. Són com una mena de catedrals com molt lleugeres i efímeres de l'època del 19 o del començament del 20, com és aquest. Eren espais que eren bàsicament una coberta i ventilada, era un espai que només protegia del sol i de la pluja, però estava oberta per afavorir la conservació dels aliments. Clar, la nostra feina ha estat modernitzar-lo, aïllar l'edifici, tancar-lo, ja no passa aire, ja no fa fred. En total, el nou mercat tindrà 83 establiments, 48 seran alimentaris i estaran situats a l'interior. I també hi haurà 33 parades no alimentàries a l'exterior. L'oferta comercial es completa amb un supermercat, un restaurant i un aparcament per 105 vehicles. L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, en una visita al tram final de les obres, ha destacat la importància de l'obertura del nou equipament. La veritat és que el Mercat del Ninot és i es converteix en un dels pols d'atracció comercials més important de la zona. Estem descobrint dia a dia que el mercat és una de les eines bàsiques per generar convivència, cohesió social en un territori. Els propers mesos es procedirà a l'enderroc del mercat provisional que han ocupat els comerciants des de 2009, situat als jardins Duran i Reinals. Aquest espai es reurbanitzarà amb les propostes del procés participatiu que s'ha fet amb els veïns de l'esquerra de l'Eixample.